Soc actriu des de molt petita i vaig començar a treballar quan tenia 5 anys amb publicitat i de més, però realment és el primer llargmetratge que s'emet en pantalla, al cinema, i estic molt contenta, la veritat. Són històries diferents, són mons diferents, la tele, el teatre musical, la publicitat o el cinema són apartats molt diferents que la gent normalment com que els posa en el mateix sac i no, vull dir, tots tenen un món diferent, però sí, l'experiència és molt gratificant, una broma. Però jo me'n recordo que a mi em prohibien mirar per les cortines abans que comencés l'obra per saber qui hi havia al públic. I no feia ni cas. I sempre, abans de cada funció, m'escapava rapidíssim 5 segons abans que comencés, vull dir, potser un minut abans que comencés literalment l'obra de teatre, m'escapava, el teatre musical, m'escapava i obria així la cortina i mirava i deia, uau, la meva tieta, l'amiga, la no sé què, la professora, vale, ja sé a quin públic em dirigeixo. I em motivava, tot i que sí que podria jugar-li a la contra a una altra persona perquè podria ser com, ostres, que et condicionés, jo crec que a mi em motivava moltíssim perquè deia, uau, és que avui m'està veient la profe de música de tota la vida, no? Soc molt feliç de poder estar treballant i visquent del que més m'agrada i no és una indústria fàcil pas, vull dir, he fet molts càstings des de molt petita i són molts nos per un sí, sempre, no és que em caigui del cel la feina, però m'enriqueix molt i quan tinc un projecte em fa molt feliç i em sento molt privilegiada perquè sé que costa, o sigui, poder tenir aquestes oportunitats de feina, has de treballar molt per poder adquirir-les i sí, em sento privilegiada. Majoritàriament som més joves, vull dir, hi ha més nenes en l'elenc que no pas adults, llavors s'apropava molt més la Carlota a nosaltres en aquest sentit i ens podia ajudar molt més per dirigir-nos, s'apropava als nostres mons interiors, s'apropava a les nostres idees, a la nostra generació, i això ens donava com moltes ajudes a que pogués ser més fàcil portar-ho a la interpretació tot i la Carlota genial i després els que fan dels meus pares, el Daniel Grau i l'Ariadna Gil, pur amor, els estimo, els hi tinc un apreci increïble perquè sí, perquè vam passar, ara us parlaré de la pel·lícula, però vam estar 2 mesos rodant a Canàries, a les Palmes i un mes assajant a Madrid. I clar, al final érem família perquè ens veiem literalment cada dia, vivíem tots molt a prop i fèiem vida junts durant molts dies, rotàvem quasi 10 hores diàries, van ser 2 mesos molt intensos que reconec que després em van causar moltíssima ressaca emocional perquè clar, és com mucha intensitat i de repente, no? I llavors això també ens va fer que tots estiguéssim molt units i amb l'Ariadna, amb el Dani, amb el Ricardo, no sé, som família entre tots. La pel·lícula tracta d'una família que viu fora de societat, és a dir, que estan aïllats de la societat i mai han estat en contacte amb la societat, almenys les nenes, les germanes que som. I això ens fa que ens sorprengui qualsevol input o estímul extern, doncs ens sorprèn. En aquest cas el Rafa, que és és la persona que apareix a la nostra casa i no puc dir res més perquè seria un spoil, però això té un impacte en nosaltres perquè no hem estat mai en contacte amb societat i jo soc la germana gran i llavors és com que visc molt profundament molt profundament des del meu món interior la figura de l'home, per exemple, o qualsevol impacte extern que jo hagi pogut llegir en llibres però que no hagi pogut viure en els meus 16 anys de vida, en aquest cas.